Cabrera hi havia treballat amb Muserers, a peu estem a Sant Lluny. Jo baixava en la motet i me'l deixava allà al carreró que vivia el meu cunyat, un cunyat meu que era casat amb la meva germana Teresa. I de Llimó anàvem tots a peu. Veia per la casilla, Sí. per la pedrera, allí on té les cabres Toni, però vam estar allí, agarràvem una senda allà amunt i t'estàvem a peu. Hi una renquera d'homes, treballant almenys quan almenys hi havia pues, molts. Manuel de Madrid estava dalt, allà amb Torbí, en un cable, i enganxava una vagoneta, hi havia una via, i allò era així, de costerut. I tirava la vagoneta baix, i allí hi havia un Torbí que estava ple de material, i hi havia una tapa. Partaves una miqueta la tapa i caia, ficaves la vagoneta baix, en dret, i s'amplien, que van tornar a passar la tapa i tocaves allí que hi havia un timbre, a Manolo Maset, a Moncó de Maset, i tocaves un timbre i ell enxufava allí que hi havia un motoret de llum i el motoret aquell pujava la vagoneta dalt, aquell motoret la pujava plena i en sé que la buidava allí al puesto que s'havia de buidar, que era allí com un Torbí, la buidava i la tornava a enviar, va bé. I a la mateixa feina tornava a omplir, allí estava jo. Allí així unes peces, com si fos pernil, todavía, tú, qué bonito era. Una especie de China, tú. ¿Y qué, de ferro yo? Sí. Veien que hi havia un vado, que allí, claro, va dar el terreno, perquè com estava investada, allí va dar el terreno. Luego ahí s'ha fet un vado, ficar en un cabiró de fusta baix, al vado aquell, ben justet, que no donari. I al costat n'hi ficar en un altre, perquè si no és allò que ho s'haguem a roblir tots, que treballem més terra. I és donar-hi temor, donar-hi temor. Un dia se'n va anar un fora no sé què, a fer una faena o no sé què. I temps que va anar fora a fer una faena va caure una timba que si al puesto que treballava ell, que si hagués estat ell, no l'hagués. I a base de barinais feien forats en la barina i carregàvem. ¿De dinamita? Sí, cartutxos, i carregàvem millor 10 o 12, hi havia 10 o 12 forats, i acabant que estaven carregats es botaven foc i així fora per no fer-se mal. I explotaven i acabant havíem de llimpiar l'escombro que traien dins. I entraven allí com el fumet, aquell està ahí dins, doncs no se n'anava, si hagués sigut fora aquell fumet t'esperes un ratet i marxa, però entonces dins no marxava. I collint els nassos com una pebrera, tu. Hòstia, els nassos. Escarbant, i jo vaig dir, Lluís, i ho vaig cuidar perquè si escarbes tant allò és barent com si fos sabó. Sí. I es comença a escarbar, com que pareix, cau una timba i no es va tenir sort que era terra. Que si és pedra, jo que hem patat. No se li ven més que els peus. Tots els companyeros a limpiar llaunes com podíem i el vam estirar i pobret encara està viu. Pobre xic, es va fer content.